Conec el projecte d'11 des de pràcticament que es va donar a conèixer per internet i la veritat és que a mi m'agrada molt desplegar els projectes nous, són molt adaptatiu i molt flexible i ja des de la meva experiència personal jo he necessitat tenir un banc que estigui al costat per poder capitalitzar els teus projectes, encara que siguin petits. Avui parlem del Banc del Futur. El Banc del Futur, primerament i sobretot, com una bona banca, és una bona banca ètica, sobretot, és una banca que serveix a les persones, però no només serveix a les persones, sinó que sobretot les escolta. Esteve? En principi no. És de vostè? És que em sembla que sí, Sí? El paper és que no saps exactament on estàs. Clar, podria ser que aquella casa fos la casa d'aquell senyor i jo fos un visitant i per tant fos absolutament legítim, però clar, tampoc tenies més dades i has de pensar molt ràpid, no? Al final has de guiar pels teus propis instints. És teva, la cartera? No, però tampoc pot ser de vostè. Aviam, és teva la cartera, veritat que no, i t'estic dient que és meva. Me la vols donar, si us plau? Sí, vostè la vol. Sí, hombre. No és meva, però merci. Perdona, heu vist una cartera? Mira, deu ser aquesta, no? Sí, no marxi. Senyor, sisplau, no marxi. Per què? Perquè ha agafat uns diners aquí, exactament 3 o 4 bitllets. No. Els té a la butxaca de la dreta. Madre mía! Contra la paret. Crec que 30 euros. Biomedicina. A les cartes perquè és que és certament difícil, I a més, estàvem una mica de fred i ja... L'autenticitat, la flexibilitat, l'adaptació i també conèixer les persones. Al final, si les persones se senten còmodes allà on han d'anar i són elles mateixes aquí al començament i us agraden ja com són al començament, doncs allà on en vagin estaran bé. He pensat en un color i la persona que portava aquell color és la primera. Estic aquí perquè em vull canviar de banc. Perfecte. Necessitarem les teves dades i, en tot cas, també ens agradaria que, si pots, ens expliquis el teu projecte personal. T'agrada la música? Sí. Sí? Què ets més, de Beethoven o de Mozart? Seria més de Beethoven. Què podem fer per tu? Si és que podem fer alguna cosa més d'obrir-te un compte bancari. Doncs és això, em voldria canviar una mica, no sé què haig de fer, a part de donar-te les dades. En principi ens dones les dades, imagino que tindràs que fer també un dipòsit inicial i a partir d'aquí t'has de despreocupar de tot. És una banca molt senzilla. M'ha fet una impressió molt bona perquè la veritat és que són un ventall de proves molt variades que et posen a prova en diferents aspectes s'ha trobat molt innovadors i crec que veritablement poden servir per escollir els millors, que no és feina fàcil.